Estic fent una recomanació. Tenen ja pensat on van anar a sopar el dia de Sant Valentí? No queda res, apenas una semaneta. Entrem en la setmana de l'amor i què millor regal per a la seva parella que un exquisit sopar en el restaurant Mar d'Avellanes, en el carrer Avellanes, òbviament, número 9, on sempre ens deleiten en un sopar molt especial. I enguany ho podrem disfrutar els dies 11, 12 i 13 de febrer. 11, 12 i 13, en un menú de lujo composat per Illisc, aperitivos con vermut y falso jamón con tomate, entrantes. Ostra en tempura con gel de cava y sorbete de limón. Cappuccino de gamba, airbag de stick, tartar y cremoso de foie. Y con plats principals, terrina de cordero con brie y rodaballo con frutos rojos. Una postre bomba de chocolate. Una auténtica delícia per als nostres paladars i, com no, per al nostre enamorat o enamorada. Com no, Mar d'Avellanes, innovant en l'essència. Viste, yo ya he pasado por allí. ¿Han reservado tabla? Pues no tarden. Recuerden, 11, 12 y 13 de febrero. Un lloc per a somiar. I mai millor dit. Anem a buscar la secció Somis.